Congratulations! This game's winner is Kirby! Bona tarda i benvinguts al Viciats, un programa en què tecnologies i videojocs comparteixen l'espai. Avui, però, només parlarem de tecnologia, i és que parlarem només de mòbils. Explica'ns, Miquel, de què parlem? Avui estem en el Mobile World Congress, concretament en el hall del Broadcasting Village, entre el 6 i el 7, on aquest any som supporting partners i pel qual podem gravar un programa des d'aquí, des de les instal·lacions del Mobile World Congress, en unes condicions prou bé per poder gravar un programa i no fer-ho al mig d'un hall amb tota la gent. Doncs bé, a partir d'aquí fem aquest programa un repàs de totes les novetats que hem tingut, o més que res novetats més importants, sobretot en quant a presentacions i en quant a ressò mediàtic que han tingut. I bé, comencem al Viciats. Comencem parlant d'un dels mòbils perquè us expliquem una mica com funcionarà aquest Viciats especial Mobile World Congress. Anirem parlant dels diversos dispositius mòbils que han anat sortint i els que considerem que són els més importants. Per tant, generalment no parlarem d'allò que es tracta de portàtils, que també és una part important del mobile, però comencem a parlar una mica ara del que és el nou terminal d'LG. LG va presentar 2 dies abans del Mobile World Congress un nou mòbil que s'espera que rivalitzi tant amb l'iPhone com amb el Samsung. Estem parlant de l'LG B30S, si no m'equivoco. Sí, 5U, ofereixen aquesta última paraula. I a més, com és d'esperar moltes grans empreses de mòbils, no només és el B30S, sinó el B30S Plus, és a dir, encara hi ha una versió millorada d'aquest nou terminal. Què és el que fa especial aquest LG que el diferencia dels seus predecessors dels Gs que ja coneixíem i que no van tenir gaire tirada? En aquest cas es tracta de la intel·ligència artificial, és a dir, LG ha apostat en tota aquesta versió per tenir intel·ligència artificial incorporada com alguna cosa que faciliti l'experiència amb els mòbils. Per tant, una de les coses que trobem és el Vision AI, AI com a sigles d'intel·ligència artificial en anglès, bàsicament, i llavors té tres aspectes que ajuden amb intel·ligència artificial a l'experiència mobilística. Parlem de la seva versió en la càmera, amb els modes de fotografiar, és a dir, AI Cam ajuda a recomanar un mode de fotografia quan estem fent una captura, ja siguin per mascotes, per autorretrat o fins i tot encarat a fer fotografies al menjar. Per altra banda, tenim les Q-Lens, que estan encarades més a la compra online i sobretot a capturar codis QR, és a dir, capturem el codi QR i llavors ens redirigeix directament. I també hi ha una altra cosa que més endavant veurem que Samsung també incorpora, que és el fet de poder veure simplement amb la captura de la càmera quin producte és el que estem veient i ens el troba mitjançant la recerca per internet. Finalment també tenim el que se'n diu Bright Mode, que és bàsicament poder fer fotografies en espais que potser estan molt poc il·luminats. En aquest sentit seria la part de visió de la intel·ligència artificial de LG. I finalment parlem també del que té a veure amb la veu, que és juntament amb l'assistent de Google permet a l'usuari donar tot tipus d'ordres per realitzar les accions que siguin corresponents davant de l'LG. I això sí, com que aquesta tirada és nova, completament nova en els LG, l'usuari es pregunta evidentment si això és només per aquest nou LG o es durà a terme també en altres LGs. LG diu que estudiarà la possibilitat que en les properes actualitzacions, en els mòbils que ja han estat llançats i que tinguin el hardware que ho permeti, llançaran actualitzacions que permetran fer ús d'aquesta intel·ligència artificial també allà. Ara bé, parlem una mica d'altres aspectes, sobretot tema programari, càmera i de més. El programari és el Snapdragon 835. Queda una miqueta enrere, no aposten pel 45, que és el nou que comencen a sortir amb els mòbils del mobile, que comentem després, però sí, no sé, alguna raó tindran, no?, per posar-li al Exactament, anterior. Potser és que no necessiten que sigui millor, ho desconeixem per complet, però és la decisió que han pres i que de moment va endavant. El sistema operatiu Android 8.0 Oreo,
això més o menys com ha de ser, no? Ja funciona com ha de funcionar. No ens diuen cap novetat aquí, s'ha de tots els mòbils ja que sortien de Niloreo, si no ja és molt greu. Sí. I pel que fa al disseny del mòbil, estem parlant d'un mòbil de 6 polzades, que és a dir, és dels grans del mercat, amb Full Vision, que pesa 150 grams. Comentaven els companys fa un o 2 dies, no, que té una certa semblança al que és l'iPhone X. Sí, molts pocs marges, així també un material que dona una miqueta, que almenys també té és com un metall així platejat als laterals, sí, que també recorda una miqueta el de l'iPhone X. Sí. Exacte, bé, és la manera, suposo, d'acostar-se a l'alta gamma, no?, assemblant-se al que diem que és alta gamma per excel·lència, com l'iPhone X. I per altra banda, el tema de la memòria RAM és de 6 gigas, que és suficient, no destaca, sí, però és suficient. No, és el que ara començarà segurament aquest any a popularitzar-se una miqueta, cada any va pujant 2 gigas, per tant ara toca 6, l'any que ve seran les 8 segurament. I com tenim dues versions, que una és el B30S i l'altra el B30S Plus, en la primera hi haurà 128 gigas d'emmagatzematge intern i en l'altra 256. Ara bé, la sorpresa és que es podrà ampliar a micro SD fins a 2 teres. Això és molt potent. És una passada. Sí, parlant amb Western Digital l'altre dia, vam presentar la nova micro SD de 400 GB, la més ràpida del món. Vam comentar que molts mòbils superen això, les 2 teres ja per tenir MSD, però que en aquests moments la tecnologia encara no està molt muntada perquè pugui realment aprofitar-se de les 2 teres. Poden ser 2 teres molt lentes o 2 teres... Però bé, si més no, és un mòbil que ja està preparat, no?, per al futur, per quan realment hi hagin targetes de 2 teres força potents. Exactament. Sí. Per altra banda, pensem una mica en la càmera i la raó per les quals es posen 2 teres com a opció d'ampliar el emmagatzematge, que és tant fer moltíssimes fotografies com gravar moltíssim de vídeo, especialment. I bé, per la part posterior tenim un parell de càmeres. Una és una càmera estàndard de 16 megapíxels i l'altra és de gran angular amb 13 megapíxels, de manera que ens surten molt bones fotografies, que això sí comentàvem ahir experimentant una mica amb l'LG, que és potser una mica lenta a l'hora de fer fotografies. Sí, va ser... Això hem d'acabar de donar-li volta, d'acabar de provar, perquè sí que hi havia certs moments, que en certes condicions, que tampoc era molta foscor, que trigava una miqueta entre que feia la fotografia i et deixava fer la pròxima. Era un curiós, si més no, que bueno, hem de provar una miqueta a veure què tal és. O almenys una miqueta sigui més lentitud respecte a l'S9 o l'S8. Clar, si comparem amb altres mòbils, però no deixa de ser que és ràpid, no era tampoc una cosa lenta d'un mòbil de gamma baixa. I això sí que ho hem de dir, que les fotografies es noten de gran qualitat. Sí, això sí. I per últim, doncs, la càmera frontal sí que no té gran cosa, gran angular de 5 megapíxels. Aviam, també més o menys és el normal, no? I ja per acabar, 4 pinzellades sobre els altres detalls: reconeixement de veu, reconeixement facial, sensor dactilar, IP68 amb resistència a l'aigua i la pols. És un gran mòbil, en realitat. Sí. Realment és un gran mòbil. És a dir, no ho esperàvem i ha estat una gran sorpresa, sobretot tenint en compte el que veurem després a Samsung, per tant... Sí, a més LG li ha donat poca importància, no ha fet una gran presentació com ha fet Samsung o ha fet altres, no han apostat molt fort en fer una presentació mediàtica molt gran, però sí que és un mòbil que no ha deixat desapercebut, no ha passat desapercebut, encara que no hagin fet un gran ressò. És un mòbil molt bo, amb alguns punts una miqueta... Sí, potser algunes coses tenint en compte... utilitzar el 35, no? El Snapdragon 835, que no és un mal processador, però potser es queda una miqueta antiquat, més ràpid, no?, que els altres, però sí, és molt bo. Sí. Donem per acabar aquesta explicació sobre l'LG i passem a parlar del Wiko. Marc, sisplau, endavant. Sí, passem a parlar, com dius, del Wiko, de l'LG Wiko, d'una gamma molt alta, una gamma més mediocre, però que busca combatir els mercats de les gammes més baixes i mitjanes de la telefonia actual. Wiko ha renovat les seves 3 gammes, la gamma View, la gamma més juvenil i la gamma View 2, i començarem parlant de la View.
De la Viu ens presenten els telèfons Go, Lite i Max, que pel nom ja ens podem imaginar una miqueta de què anirà. La gamma Go seria la més estàndard, que ens han presentat un telèfon de 5,7 polzades, amb processador MediaTek com tots els d'aquesta gamma. La memòria és de 16 GB, RAM de 2 GB i les càmeres també segueixen la línia 13 i 5 medievals, 5 megapíxels, la trasera i la frontal respectivament. No, estaria bé fer una unitat de mesura medieval. Sí. No, per mòbils, sí que els mòbils una mica més antics, no? Ja és... Sí, com el Nokia que parlarem després, no? Sí. També. Ja, aquest sí que podria ser de la gamma. El model Lite, no ens deixem enganyar pel nom, no és que sigui de característiques reduïdes, sinó que és un tamany més petit. De fet, millora el processador del model Go i millora també la càmera frontal, sobretot. Fa un salt de 5 megapíxels a 16 megapíxels. Vull dir, és monstruós. I la Max millora en pantalla, baixa el rendiment del processador i millora també en memòria principal i RAM. Càmera principal i frontal es queden com el model Go, 13 i 8 megapíxels, i hi ha una millora de la bateria que comporta un augment del seu preu. Oscil·len entre els 130 i els 180 euros, vull dir, tampoc és que ens en anem a telèfons. Són bons mòbils tenint en compte Sí, però abans parlàvem, per exemple, de que el que començarem a estar acostumats és veure telèfons amb 6 GB de RAM i que fins ara en portàvem de 3, 4 i et segueixes quedant amb 2, 3 GB de RAM en un telèfon que en teoria d'entrar a competir al mercat de cara a aquest any i la generació que ve. Sí, bé, Wacom encara això ha apostat per les 2 gigas, Alcatel va apostar per una, el mòbil sí, que és el 8, em sembla, de l'Alcatel és exageradament menor. Sí, molt menor i per un preu també molt menor, no? Però bé, Wacom encara està bé que siguin. Hem de tenir en compte la versió d'Android que fa gent córrer. Jo crec que un giga segur que es queda curt. 3 començarà a ser escàs. Sí. Però bueno, seguim. També han renovat la gamma juvenil, que han sigut uns dels primers dispositius amb l'Android Go, que ens n'han parlat també aquests dies, i han tret també 3 models, el Tommy, el Lenny i el Jerry. Són juvenils. Són juvenils, els noms són més aviat curiosos. La diferència també són en pantalla, que se'n va de les 5,5 a les 5,7 en el model més gran, mateix processador en totes, i l'únic que varia en realitat és pantalla i bateria entre aquests telèfons. Va dels 99 euros als 110 euros, vull dir, tampoc. Sí, també no hi ha un canvi gaire exagerat, no? No, i a més, bueno, no són models molt atractius, jo diria que són més aviat per... Això vull fer un incís, que va passar un senyor amb cara de simpàtic que ens ha fet una fotografia, per tant... Sí, ja és el segon o tercer que passa per aquí, o sigui, semblem aquí que siguem famosos per estar... Però no ho són. Evidentment, i tant que som famosos. Si us plau, acaba amb la gamma dels Wacom. Miquel ho és, jo no. I res, bàsicament això, que eren telèfons que més aviat estan encara enfocats cap a canalleta. No t'esperis veure una persona anava a dir de la nostra edat, però tampoc és que siguin amb telèfons que no els hi pots demanar tampoc gran cosa. I per acabar, el seu tope de gamma són els Viu 2, que ens presenten una millora substancial en càmeres frontals, ja que han apostat de manera molt clara per al públic que li agrada la fotografia de selfie, per dir-ho d'alguna manera. Que ens prometen selfies de gran qualitat, inclús en condicions de poca lluminositat i que a més el seu objectiu és de gran angular, que arriba fins als 120 graus.
Bueno, en aquest sentit, no seria una mica com seguim sent per joves perquè són els que més selfies es fan, però per joves amb una mica més de diners? Ara arribarem aquí. Ara arribarem aquí. Hi ha dues versions, com està molt de moda últimament, que són la View 2 i la View 2 Pro. Sí. Les diferències són en memòria principal, que va ser 32 o 64 gigas, i en processador, que aquests sí que incorporen Snapdragon 435 i 450 respectivament. Que són també gamma més baixeta, els 400. Sí, però ja no és MediaTek. Sí. No, exacte, sí, clar. Ja tens un mínim de garanties. Sí. Jo sóc molt hater de MediaTek, ho sento molt. Jo també, però bé, Sí. Però- aquest ho sé per si. Sí. Sort que els tenim lluny per aquí, Bueno, val, i la gran diferència, com hem dit, és en la càmera frontal. La versió estàndard presenta una càmera de 13 megapíxels, mentre que la versió Pro presenta una càmera dual de 16 megapíxels. El seu preu oscil·la entre els 200 i els 300 euros. Estem parlant de telèfons que ja sí que és el que dèiem, vull dir, ja et presenten més garanties que no pas les gammes més baixes de Wiko, però tot i així no són telèfons de gamma molt alta, però són econòmicament viables. Sí, també són uns telèfons fàcilment comparables amb els xinesos de Xiaomi, el portar un processador de Snapdragon 400 i alguna cosa. Sí, es podria dir que sí. I pel preu, doncs, també, bueno, potser les gammes més baixes, depèn quin, no? Sí. Però bé, interessant. Sí, però jo trobo, bueno, opinió personal, jo trobo que el mercat ara mateix ja es comença a moure en gammes més altes, vull dir, ens estan oferint moltes facilitats per poder accedir a les gammes més mitjanes o altes dels telèfons, per tant, no sé en quin mercat volen arribar a competir. Sí, esclar. Si vols anar ara mateix a una gamma alta per competir, has de fer molta feina. Sí. Potser dirigir-te i encarar-te cap a una gamma més mitjana, baixa, és el que acaba resultant, no? No, i reduir costos mai és fàcil, però... Passat ja aquesta explicació sobre la gamma de Wiko, passem a parlar d'una altra empresa que sí que s'encarrega de fer gammes també baixes i mitjanes, i no sé si alguna sorpresa més, però també ha tingut molt de ressò últimament. Es tracta de Nokia. Miquel, sisplau. Sí, Nokia ha aprofitat també el Mobile World Congress, ja els uns dies abans, el primer dia del Mobile, van presentar els nous mòbils, en concret 5 han presentat, 5 mòbils força diferents. Si comencem el Nokia 8, per fer un meta repàs a l'últim que existia, bueno, l'últim que van llançar, el qual tenia força bona bateria, bona pantalla, un bon processador, era un mòbil potent en el sentit, i que va tenir força èxit. Hi ha hagut força gent que l'ha comprat, ha tingut unes vendes prou bones, si més no, i la gent està contenta d'aquest mòbil, no? Doncs han aprofitat primer per renovar aquest, i l'han anomenat Nokia 8 Sirocco. O sigui, han afegit Nokia 8 i han afegit una paraula més en el nom per no passar Nokia 8 Plus o Nokia 8S, doncs Nokia 8 Sirocco, no? Que està bé també per diferenciar-se una miqueta de una S, una C, una X darrere dels mòbils. Un Pro, sí, exacte. Aleshores, parlant d'aquest, el Nokia 8 Sirocco. Té doble càmera, és un mòbil amb doble càmera, amb unes lents Zeiss, una marca força coneguda en tema de lents de càmeres fotogràfiques. La pantalla és corbada, recorda una miqueta el que és un S7 Edge, bueno, S7, sí, Edge, sí. Era quan encara es diferenciava entre S7 i S7 Edge. Recorda una miqueta perquè són una curvatura força similar. La pantalla aquesta és QOLED, el qual també recorda molt a la S7 Edge, però quan s'apaga manté també l'hora posada, sempre en pantalla, per mostrar-la, i això és interessant, si més no. És 2K la pantalla de 5,5 polzades, és prou bona en quant a especificacions. Tot això, marxant de l'apartat estètic, que he comentat, té això, 2 càmeres de Zeiss de 13 megapíxels amb zoom òptic de per 2, o sigui, el doble. La gràcia del zoom òptic és que pots fer ampliar i no perd qualitat a l'hora de fer aquesta ampliació de la fotografia. El preu, 749 euros, aquí s'escapa una mica Una mica bastant. del pressupost. Sí, però no deixa de ser... Bueno, és un mòbil que, clar, vol competir directament amb la gamma alta, amb el que seria un Samsung o un LG, per tant, clar, posa un preu altet, però també les característiques que té són prou bones. Després, altres que han presentat, el Nokia 7 Plus, aquí sí que Nokia s'ha afegit a la moda dels Plus, i el Nokia 6. Aquests dos mòbils són
estan renovats, són nous, però parlant primer del que és el Nokia 7 Plus, d'on destaquen la pantalla, que és Full HD Plus, de 6 polzades, és un mòbil grandet amb un tamany de 18,9. I l'experiència és força guai, té un disseny molt, prou estètic, no sé si podeu veure aquí en el vídeo que estiguem passant per aquí, i vam fer també l'altre dia un anàlisi d'aquest mòbil en vídeo, que també podeu veure en un vídeo anterior de PC Català, i això, bàsicament una part davantera de plàstic, uns laterals metàl·lics que donen una impressió força bona. Preu, 399 euros. Aquí és força més econòmic, també s'ha de dir que el processador és un Snapdragon 660, dient de gamma mitjana boneta, podríem dir. Per això el preu han pogut, suposo, reduir-lo força a 399 perquè pugui arribar a competir una miqueta amb el que seria un mòbil bonet. I després toca parlar del que és el 6, el Nokia 6 2018. Aquí hem volgut posar també el 2018 per diferenciar-se del Nokia 6 que havia fins ara. També aquest té un Snapdragon 630, té també dos càmeres Zeiss també, força similar, l'únic que això, baixar el que és el processador. Els disponibles 3 colors, negre acer, blanc ferro, blau or, i el preu de 279 euros. Aquí encara han pogut reduir més el preu i ajustar-lo més, perquè realment és un mòbil que també s'agafa prou bé. Sembla una miqueta més gruixut que el Nokia 7, bé, és una curiositat. I ara el que sí, bé, l'estrella del que seria aquest mòbil, és el que estàvem esperant, Miquel. Banana Phone, així l'anomenen. La gràcia és que aquest mòbil és un mòbil així molt... l'esteu veient aquí també, a la pantalla. És que com per no veure'l, vull dir, jo... Sí, crida força l'atenció també, no? Més que res perquè és així com corbat, una curvatura diferent a la que tenen els mòbils, no? O sigui, és en horitzontal, una curvatura o en vertical, no sé com seria. És un color groc, banana, es desplaça cap avall el que és la tapa del teclat, i bé, és un mòbil senzillet, té 1 GB de RAM, res de l'altre món. Una mica res. I fa servir Android Oreo, amb una edició Go, força optimitzada també per Nokia i personalitzat perquè pugui funcionar així prou bé. Té accés complet al Play Store, amb aplicacions optimitzades per a aquest dispositiu, i té un preu de 69 euros. Ostres. És un bon preu, és a dir, no que s'estan carregant de fer aquest tipus de mòbils, no? Mòbils que potser compraríem a la gent gran o a gent que ja no ha s'hagut d'acostumar als mòbils tàctils, per tant els preus que tenen em sembla que era què era, el 3310? El 3310 valia 55, em sembla. Sí, han aprofitat també per fer una renovació del 3310 i el que han afegit és també 4G. Clar, fins ara, o 3G, ara, perdona, no t'ho sé dir de memòria, no ho tenim, però a l'anterior sí que he de dir que el Nokia 3310 un dels problemes que tenia aquella nova versió és que tenia fins a 2G. Clar. Per la qual, bé, tampoc farà servir internet en aquell mòbil, no obriràs PC Català. Pots fer-ho, ho vaig obrir i funciona, però clar, l'experiència navegant en la web no és gaire bona, però potser tampoc és l'objectiu. Clar, sí. Clar. I aleshores, bé, passen això, a posar 4G o 3G, ara no s'ho puc confirmar. Una millora que no és el 2G. Han pujat el que és la G, han afegit 1 o 2 Gs més, si m'agrada dir-ho així, i de seguiment també per WhatsApp, perquè és un dispositiu que també podria enviar WhatsApps, per tant, que s'enviïn més ràpid els missatges també és interessant. Sí. I això sí, fins aquí el Nokia, i farem una aturada breu, us deixem amb una entrevista que veureu ara de seguida i tornem amb altres novetats. En Marc ens parlarà de Samsung. Hola, bon dia. Estem amb en Daniel Franco, el director de l'Escola d'Enginyeria de la Universitat Autònoma de Barcelona, i més que res per preguntar-li una miqueta com el seu càrrec, que té llarga experiència en aquest sector, doncs com ha vist el que és aquest congrés. Bon dia, Daniel. Bon dia a tothom. Com has vist això? Com has vist aquest any l'edició del congrés? Realment una edició més que torna a ser espectacular, la quantitat de tecnologia, jo diria la quantitat de networking i de negocis que veiem que hi ha aquí, jo crec que és una gran oportunitat. I veient totes les tecnologies que s'han presentat aquest any i tot el que està evolucionant, tant el 5G com una miqueta també el blockchain i tot això, cap on creus que evolucionarà aquest congrés, o almenys el sector de la telefonia mòbil?
Jo crec que el gran impacte de les noves tecnologies en tots els altres sectors de les nostres vides. El 5G, evidentment, es estrella avui aquí, que són comunicacions molt més ràpides i molt més massives, però l'important és com capacita això el món de la medicina, el món de l'automoció, el cotxe connectat, el cotxe autònom, el món de l'entreteniment, diguéssim, tecnologies base que capaciten i obren noves possibilitats que canvien les nostres vides i que conformen la nostra economia, que diem economia digital, de manera molt diferent. I ara parla una miqueta de com ha anat aquesta edició, què és el que t'ha cridat més l'atenció o què t'ha sobtat més d'aquest congreso? Jo voldria destacar dos o tres coses. Veritat, ara venia a l'estand de la Capital d'una xerrada sobre computació quàntica i una aliança que han presentat entre el Mobile i la World Quantum Association, és una associació que promou la computació quàntica a tot el món, i realment potser és una mica raro parlar de quàntica aquí al Mobile, però és una tecnologia futura, això realment és futur, que canviarà tant la computació com les comunicacions com es fan avui en dia. També voldria destacar que teníem una altra xerrada d'un professor nostre de l'Escola d'Enginyeria i del Centre de Visió per Computador de la UAB, el Fernando Vilariño, que ens ha parlat de les aplicacions més socials de la tecnologia. Ha presentat el Library Living Lab, diguéssim, un espai de cocreació i de recerca que hi ha una biblioteca pública a Sant Cugat del Vallès, de manera que la tecnologia té un impacte i una innovació social que realment és un factor molt important. També vull destacar que ara, avui a les 2 de la tarda, a l'estand de l'empresa SAP, tenim una presentació dels projectes guanyadors d'una hackathon que vam fer conjuntament a la Universitat Autònoma de Barcelona, nosaltres amb l'empresa SAP, una hackathon on es van plantejar una sèrie de reptes alineats amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, que és aquest símbol d'aquí, com bé sabeu, de manera que els estudiants internacionals de 6 països i els de la UAB van estar desenvolupant aplicacions, proveient solucions amb la tecnologia SAP. I ara es fa una cerimònia de presentació dels projectes i el lliurament de premis a l'estand de SAP. Jo crec que aquesta manera de promocionar el talent i la tecnologia entre universitats i empreses líders del sector doncs és una cosa molt bona per tot el sector. No és el primer any, no?, que participeu amb SAP, amb hackathons o d'aquest estil? No, és el segon any. Vam fer el 2016 una altra edició, va ser molt exitosa. Realment tenim un model perquè durant aquesta hackathon els estudiants reben, els participants de tota mena, reben formació en Design Thinking, que és una tecnologia per ideació, per creació de la seva idea, després formació en la tecnologia, en aquest cas concret, de SAP, i després també formació en com presentar un projecte, perquè l'han de presentar davant d'un jurat internacional i s'han de saber comunicar bé. I com a escola d'enginyeria, com a Universitat Autònoma de Barcelona, quines activitats realitzeu tant amb el Mobile World Capital com tota aquesta setmana tecnològica que és a Barcelona, en comptant Mobile i tots els esdeveniments paral·lels que es fan, Yomo i demés, com participeu com a universitat? Quines accions o activitats realitzeu? Doncs a part d'aquesta hackathon o que hem tingut estudiants nostres que han tingut l'oportunitat de venir aquí, han estat visitant el Mobile, també estem en un event paral·lel com és el Yomo, que és el Youth Mobile, que és el festival, la fira de ciència i tecnologia dirigit a nois i noies de secundària, de batxillerat, on realment la UAB té un stand on presentem tecnologies desenvolupades per nostres estudiants d'enginyeria i per professors, on els nois i noies més joves poden apropar-se a la tecnologia i veure de què va i l'impacte social que tenen les nostres propostes. També hem visitat el 4 Years From Now, és com veu, on ahir teníem
una xerrada d'una startup, una spin-off nostra de l'Escola d'Enginyeria que es diu AE Innova, que és una empresa innovadora que produeix electricitat a partir del calor que es desprèn d'una caldera o d'una màquina que hi ha una pèrdua de calor, doncs ja posen uns dispositius, s'aprofita aquesta calor per produir electricitat. És una startup i es presentava al 4 Years From Now. I tenim altres iniciatives, altres anys també hem tingut altres spin-offs de la universitat que s'han presentat al 4 Years From Now, que és una gran oportunitat pel món de l'emprenedoria. Perfecte, doncs moltes gràcies i que acabis de gaudir del mobile i del que queda de dia ja. Moltes gràcies a vosaltres i sí, vaig acabar de donar una volta per aquí. Tornem a ser aquí i, com us hem promès abans, el Marc ens explicarà una mica què és les novetats que ens han portat els de Samsung, concretament de l'S9. I tant, perquè diumenge passat Samsung va presentar els seus 2 nous models, com ja fa cada any. En aquest cas tenim l'S9 i l'S9 Plus, com ja porta diverses edicions fent. En realitat, els nous telèfons tampoc es diferencien molt del passat S8, però trobem novetats a la càmera i a la disposició i el disseny. Comencem una mica per la pantalla, que és més visual. Segueix una mica la línia de l'Infinity Display, que ja va incorporar l'S8. I bé, això comporta que el sensor dactilar estigui darrere. En aquest cas han canviat la disposició i l'han ficat sota la càmera, ja que l'S8 està en una posició una mica incòmoda perquè estava, si recordeu, al cantó de la càmera. Sí, no era molt fàcil tocar la càmera. Sí, era molt poc pràctic. És per això que a la presentació van dir que havien escoltat les crítiques, justament, i que per això feien el canvi, no? I tant, i tant. I realment s'agraeix molt perquè és una posició molt més còmoda, realment segueix també la línia d'altres fabricants que ja porten alguns models ficant en aquella posició. Però si més no, el canvi més important que tenim respecte a l'S8 és la càmera. En aquesta edició l'S9 l'havien publicitat molt per això, pel canvi de la càmera i per les novetats, i en paraules de Jonathan Wong, ell va dir que la càmera s'adapta com l'ull humà en aquesta edició. Per què? Perquè la novetat és que canvia l'obertura focal segons la lluminositat de la situació, si és molt de dia o si és molt de nit o clar i fosc. Però una de les novetats també que van destacar molt és la càmera lenta, perquè han incorporat un slow motion a 960 frames per segon. Realment és molt brutal, a mi em va agradar molt. Sí, la veritat és que és espectacular quan ho veus i quan ho fas, no? I sobretot l'exemple que et donaven de l'aigua caient i com veies gairebé cada gota movent-se dins el got. Sí, aquí permeteu-me dir una cosa, vaig provar després el mòbil en situacions una miqueta més fosques, de més foscor, i s'ha de dir que ja l'slow motion no funciona gaire bé. O sigui, l'slow motion funciona bé en situacions molt ideals. Jo vaig parlar amb els de Samsung també i em va dir això, si són situacions ideals, bé. A la que passes una miqueta més a la foscor ja es veu molt de soroll en l'slow motion, el qual perd força. Clar, són coses que, suposo que per ser la primera edició encara no s'ha tingut molt en compte, però esperem que es millori. Dins d'això de l'slow motion que han incorporat, també és interessant destacar que han implementat diversos modes perquè tu puguis modificar també quan fiques l'slow motion al vídeo, sobretot perquè a vegades la detecció automàtica que fa dels llocs on ho fica no és molt precisa i perquè tu puguis arreglar i puguis fer un vídeo genial. La novetat també és que compta amb un espai per ficar microCDs, que en aquest cas, en aquest telèfon, serà de màxim 400 gigas. I també és interessant destacar la nova funcionalitat dels emojis que han incorporat. Seria una mica com barreja de realitat augmentada i emojis, i també utilitza la càmera també, perquè el que fa és com un retrat en realitat virtual de tu, que pots utilitzar com a emojis en aplicacions com WhatsApp, Telegram,
Sí. aplicacions de missatgeria en general. Intenta crear un emoji teu, no? Sí. Un emoji de tu mateix. Hi havia Sí, qui però- deia que això ho havien copiat una mica d'iPhone, d'iPhone, no? Sí. i tant. Per tant, Però tampoc, bueno, en el nostre cas, tampoc ens va fer molt bé el nostre retrat. És cert. Vull dir que S'ha de perfilar, suposo, Sí. sobretot el cabell no l'agafa, o sigui, No, aquests no, cabells d'Einstein res. no els agafa, no té cabells d'Einstein, Menys mal. no en té. I... Hauríem de veure si agafa els piercings, això hauríem de provar. Ara ho anem a provar, va. Vale, ens ho provarem. i tant. Ho deixem per aquí. I amb l'S9 també porten el nou Bixby, la versió 2.0, perquè el Bixby es va presentar l'any passat. Doncs aquest any tenim la versió 2.0 que incorpora bàsicament la traducció instantània a través de la càmera gràcies a Google Translate, tot i que aquesta funció ja hi és a l'aplicació original de Google Translate. Bé, també trobem interessant, no?, que estigui incorporat als mòbils de Samsung i... Sí, aquí el Bixby també s'ha de dir que, també, després parlant també amb els de Samsung, el català continuen el Bixby tenint, coixejant força també, o sigui, no, si poses el mòbil en català el Bixby perd moltes funcions, el de traducció suposo que sí que el tindrà, però el que és moltes funcions de veu i això, doncs ho perd tot. sí. No, i a més, el de traducció, tampoc és que el traductor de Google funcioni gaire bé en català, ja per Exacte. començar, vull dir, Sí. són tot de hàndicaps que tenim per desgràcia i que estaria molt bé que comencessin a arreglar, perquè és un idioma que existeix i que haurien de tirar una mica més endavant. Sí. A mi el que em sorprèn és que va passant el temps i no hi ha una evolució clara en aquest àmbit. És cert. I fins i tot també ens hi estem com mal acostumant nosaltres també, Vull dir, jo, per exemple, perdó, tinc el telèfon en castellà, però perquè si no perdo la meitat de funcionalitats. Et mato. No, però perquè si no perdo la meitat de funcionalitats, Ja, sí, no, sí, no cert, funciona el cert, reconeixement de cert. veu, o... Exacte, sí, sí. I jo, bueno, i soc una persona que ho fa servir. Sí, sí, Quan sí. estàs conduint o alguna cosa, doncs, i vols posar el Maps, si ho veig en català, no és sé cert. moure. Perquè a més aquest Sí. és un altre tema, no Sí, sí. hi ha les indicacions en català. Sí, exacte. Maps. Què més voldria jo de poder fer en català, força, però... Sí, sí. Sí, no, a veure, Samsung, parlant-ho, amb qui vaig parlar pel menys, no sé, un comercial o un d'aquests Samsung, no saben tampoc quan estarà el català, o sigui, és una cosa que potser tenen allà en un calaix ben guardadet, idiomes secundarios, potser, i allà els tenen allà guardats. És terrible, terrible. Clar, Sí. això és força greu que s'hauria d'intentar pressionar una miqueta. Acabem amb 4 pinzellades del que queda de Samsung, Sí. sisplau? Les dimensions del nou telèfon de Samsung, bé, les dues edicions noves de Samsung, l'edició Plus és de 6,2 polzades i l'edició normal, l'S9, és de 5,8 i gaudeix també de so estèreo Dolby Atmos, que, ostres, és molt interessant perquè realment ho hem provat tots i realment és brutal. De gamma alta, potser, Sí, no? sí. Tot i que hem de concloure una mica que aquí Samsung esperàvem més, no? És Samsung, ens ha estat sorprenent durant 2 anys seguits, gairebé, i esperàvem que en aquest S9 encara anés més enllà. En realitat, els canvis que ha fet són detalls, pràcticament. Sí, bastant continuista, és això, la càmera, slow motion i emojis. Sí, Jo destacaria no. això Sí, sí. de l'S9. No sé, jo personalment m'esperava molt més Sí, sí, sí. d'aquest nou model. Passo a parlar jo ara, quan hem acabat de Samsung, amb el ZTE. És un dispositiu mòbil que no esperàvem i que és molt especial, perquè és el ZTE Axon M. No és un mòbil normal, com ja he dit, sinó que la seva característica principal és que ofereix 2 pantalles. És a dir, una ampliació de pantalla que a primer cop d'ull sembla realment una DS, però es plega a l'inrevés. És a dir, són 2 pantalles que t'ofereixen tenir una pantalla molt gran que es pleguen perquè puguin tenir les dimensions d'un mòbil normal. És una mica especial, la pantalla principal és de 5,2 polzades i ajuntat amb l'altra arriba fins a 6,75 polzades. Tot junt està molt bé, fa una proposta molt interessant i a més té 3 modes amb els quals podem fer servir aquestes 2 pantalles. Una és veure-hi el mateix en totes dues, de manera que si ho pleguem algú que hi hagi a l'altre cantó pot estar veient el mateix que estem veient nosaltres. L'altre és fer-ho servir com a pantalla extesa, de manera que tenim 6,75 polzades del mateix,
però ampliat, i l'altre és el mode dual, és a dir que podem fer servir dues aplicacions alhora, una en cada pantalla. És una bona proposta. S'ha de perfilar, sobretot pel tema que la pantalla no és flexible, sinó que a l'hora de plegar-la tenim un espai al mig, que és una certa distància que perdem del mòbil, i sobretot hi ha molts altres elements, com per exemple pel que fa al programari i tots aquests aspectes, Qualcomm Snapdragon 821, i clar, ja quan passem a parlar de la memòria i sobretot de la bateria. La memòria, 4 GB de RAM, bé, suposo, més o menys bé, tot i que ha de fer anar dues pantalles, és el hàndicap gran, és a dir, és el millor i el pitjor, que tot es queda com una mica o suficient o insuficient. Acabem aquí el nostre especial Mobile World Congress. Hem estat comentant els mòbils que nosaltres hem cregut més interessants. Hem començat amb l'LG, després hem seguit amb Wiko, hem parlat també de Samsung, hem parlat de Nokia i hem acabat amb ZTE. Per tant, si voleu saber totes aquestes novetats del Mobile World Congress, podeu fer un cop d'ull a la nostra pàgina web, www.pcatala.cat, i si el que esteu fent és escoltar-nos amb el Viciats, sabeu que els dilluns de 7 a 8 del vespre ens podeu seguir escoltant per les novetats tant de tecnologies com de videojocs. Això sí, avui parlàvem només de mòbils, donem per acabat el Mobile World Congress i esperarem fins l'any que ve per tornar a saber totes aquestes novetats del món dels mòbils. Moltes gràcies per seguir-nos.